Bueno, Viladecans l'hem triat perquè per la seva ubicació és molt bona per nosaltres. Estem molt a prop del port, que és d'on rebem tota la mercaderia, i estem molt a prop dels nostres partners de transport, que són qui fan la nostra distribució. També estem molt a prop de l'aeroport, i una que per una companyia de moda és força important és que estem a prop de la nostra central, del nostre headquarter. És que, veia, tot portava a estar aquí. Si a sobre et trobes amb un ajuntament com el que és, que t'ho posa fàcil, que t'ajuda, que quasi que fa créixer aquest projecte conjuntament, aleshores és molt fàcil. Aquest centre de distribució s'ha dissenyat per moure 30 milions d'unitats a l'any, però té la possibilitat de ser ampliat. La gent tant de Viladecans com la del centre de Gavà és molta gent de la zona, i jo et diria que més d'això el que hi ha és un compromís amb l'Ajuntament de Viladecans de formar gent, de formar sobretot gent jove, de cara a fer una feina de magatzem. Jo crec que l'exemple de Viladecans és un exemple que podem compartir moltes vegades amb molta gent, com el que et dic, com un ajuntament molt obert a fer coses i amb una mentalitat de fer coses noves, és a dir, que sempre pensa que tot és possible si enriqueix sobretot a la ciutat. Sí. Vam arrencar les operacions a l'estiu i hem tingut un període de 6 mesos de posta en marxa i d'aprenentatge molt intens, però molt motivador. I ara ja podem dir que tot està funcionant com s'havia planificat. Amb la qual cosa ara hem assolit una fita i a partir d'ara ens hem de marcar de noves i, evidentment, implicar a Viladecans i al poble en si, evidentment.